Canal Terrassa emetrà aquest cap de setmana el documental Transformar Educant, realitzat per la xarxa d'esplais catalans ESPLAC. Es tracta d'un videoreportatge que posa en valor la tasca educativa d'aquestes entitats i la importància de l'educació en el lleure com a eina de transformació social. Tot i que el protagonisme de la narració se'l reparteixen entre els esplais La Tribu, Roques Albes i L'Espurna, la producció d'aquest film també ha comptat amb la col·laboració dels esplais terrassencs Agara, Farfalla, La Fera i Bonaire. Són les quatre entitats de la ciutat que formen part d'Esplais Catalans, una associació laica i progressista formada per col·lectius que treballen des del voluntariat en la base dels drets dels infants. En relació al context actual, des de l'ESPLAC apunten que en moments tan singulars com els que estem vivint, els esplais de Catalunya segueixen buscant alternatives amb accions i propostes per a infants, joves i famílies per via telemàtica. Això sí, tot esperant poder tornar en breu a l'essència de l'activitat de l'esplai, com són les vivències presencials. Ara, aquesta xarxa d'entitats d'educació en el lleure explica els valors de la seva activitat a través d'un film de 50 minuts dirigit per la realitzadora Aida Torrent i impulsat per la productora Camil Zonca. El documental Transformar Educant es podrà veure per Canal Terrassa Televisió tant aquest proper dissabte a 2:15 de la nit com també diumenge a partir de 1:15 del migdia.